Intentaré ser breu a veure si podem fer un debat una mica més llarg. En tot cas, aquest estatut de la víctima del delicte té uns impactes en la nostra execució penal pel que fa a les penes privatives de llibertat, que podem considerar de dues maneres. Hi ha un, diríem, impacte directe, que és el que està determinat per l'article 7.1 de l'Estatut de la Víctima del Delicte. Aquestes, derivats precisament del dret d'informació sobre la causa penal, comporten notificació a la víctima de resolucions de l'administració penitenciària que afecten el penat, però per contra no permeten que la víctima hi intervingui en aquestes resolucions ni les pugui recórrer. I d'altra banda tenim una afectació indirecta derivat de la participació de la víctima en l'execució penal, i aquestes sí comporten la intervenció de la víctima en la presa de determinades decisions judicials que afecten el penat, i fins i tot en alguns casos pot recórrer la víctima a aquestes resolucions. En tot cas, anem primer a la que ens afecta més a l'execució penal, i és la derivada de l'article 7.1e de l'Estatut de la Víctima. Diu que la víctima que ho hagi sol·licitat tindrà dret a ser notificada de les resolucions o decisions de qualsevol autoritat judicial o penitenciària que afectin penats per delictes comesos amb violència o intimidació i que suposin un risc per a la seguretat de la víctima. Per tant, aquí, d'aquest enunciat, podem trobar que hi ha uns requisits. En tot cas, en aquests casos, els efectes que procedeixen, l'administració penitenciària ha de comunicar immediatament a l'autoritat judicial les resolucions que adopti. Per tant, no s'ha de notificar directament a la víctima, sinó a l'autoritat judicial, i és l'autoritat judicial la que ha de notificar a la víctima la resolució. Segons l'article 7.1, aquestes comunicacions han d'incloure almenys una part dispositiva i una breu motivació d'aquesta resolució. Per tant, aquesta sí que és una cosa que ens afecta directament per als casos que veurem ara més endavant. Perquè això tingui lloc, hi ha d'haver tres requisits. Per tant, que la víctima hagi demanat, evidentment, ser notificada de les resolucions previstes a l'article 7. O sigui, que la víctima ha d'haver decidit que sí que vol prendre part en aquesta informació. En segon lloc, que el victimari, que la persona que compleix pena privativa de llibertat, hagi estat condemnat per delictes comesos amb violència o intimidació. Aquí ja tenim una acotació dels delictes que fan que s'hagi de notificar les resolucions precisament a l'autoritat judicial. I tercer, que aquestes resolucions puguin comportar un risc per a la seguretat de la víctima. Seria la tercera condició. Si es donen aquestes tres, l'autoritat penitenciària ha de notificar a l'autoritat judicial les resolucions que afecten. Quins delictes consideren que són violents? En l'article 13A hi ha un enunciat i apareixen aquests delictes: homicidi, avortament, avortament contra la voluntat de la mare, lesions contra la llibertat, tortura contra la integritat moral, contra la llibertat i indemnitat sexual, robatoris comesos amb violència o intimidació, per tant, aquí tots els robatoris amb força se n'escapen, terrorisme i tracte d'éssers humans. Aquests són els delictes que podrien donar lloc precisament a la notificació. Quines resolucions poden suposar un risc per a la víctima? Evidentment, han de ser les resolucions que podrien comportar una excarceració del penat sense acompanyament de força. Per tant, segons el reglament penitenciari, ens trobaríem que sortides programades, permisos extraordinaris sense força, permisos ordinaris de fins a 48 hores, que són els que decideix l'administració penitenciària, aplicació de l'article 100.2 del reglament penitenciari, que és el règim de compliment mixte entre el segon i el tercer grau, habitualment, les sortides de l'article 117 del reglament penitenciari i la classificació inicial o progressió a tercer grau. Aquestes serien les resolucions que poden suposar un risc. Les altres resolucions, evidentment, no poden suposar risc. La qüestió és que l'intern no pugui ser excarcerat,
En tot cas, doncs, aquestes són les úniques que podrien suposar una excarceració sense acompanyament de força, sense acompanyament policial i, per tant, risc per a la víctima. Les característiques que ens trobem, per tant, en aquests casos és que l'autoritat judicial, en primer lloc, ens haurà de comunicar als centres penitenciaris o al centre directiu i nosaltres, en el seu cas, en els centres penitenciaris, quins interns estan afectats per aquestes notificacions que hem d'efectuar. Per tant, com que la víctima pot demanar a l'autoritat judicial que se li notifiquin, l'autoritat judicial ens haurà de comunicar a nosaltres quines víctimes estan afectades per aquesta, quines víctimes han demanat aquesta notificació i quins interns estan afectats per aquest tràmit. El centre on es trobi l'intern notificarà les sortides que hem vist a la imatge anterior a l'autoritat judicial. I és aquesta autoritat judicial la que ha de notificar-ho a la víctima. I repeteixo perquè quedi clar, la notificació a la víctima no li dona dret a recórrer la resolució. Només se li notifica perquè tingui coneixement que aquella persona, aquell intern que compleix la pena privativa de llibertat, sortirà de presó sense cap mena de guarda i custòdia, sortirà en llibertat durant uns dies, durant un permís, i després, evidentment, haurà de tornar o no, depèn del tipus de permís o d'autorització. Si és una llibertat condicional, per exemple, la cosa ja és diferent, no? Això què ens suposa? Ens suposa també que s'haurà de buscar una fórmula perquè el sistema informàtic penitenciari català s'anotin els interns que estan amb aquesta obligació de notificar a les víctimes qualsevol d'aquestes sortides. Això és, com he dit abans, una obligació de l'autoritat judicial, dels jutges o tribunals, que ens hauran d'avisar i nosaltres ho incorporarem en el sistema informàtic amb un avís, i en el cas o en el moment que aquell intern hagi de gaudir un permís, evidentment haurem de notificar aquesta sortida a l'autoritat judicial per tal que ho avisin a les víctimes. Passem a l'impacte indirecte, ara ja. L'impacte indirecte perquè en aquest cas les víctimes dels delictes violents, repeteixo, només aquests casos, delictes violents, que hagin demanat ser notificades de determinades resolucions judicials que afecten persones que compleixen condemna, podran intervenir en la presa de decisions i podrà recórrer-les si és que aquest és el seu interès. O sigui, per tant, ja intervenen abans, a priori, abans que es prengui la resolució, i quan s'ha pres ja la resolució per part de l'autoritat judicial, poden recórrer. Aquestes resolucions es refereixen a tres casos en concret i són la previsió de l'article 36.2 del Codi Penal pel que fa a la possibilitat que tenen els jutges o tribunals d'impedir la classificació en tercer grau en casos de penes superiors a 5 anys fins que no hagi complit la meitat de la condemna. Això és així, l'autoritat judicial en una sentència pot determinar que com que la condemna és superior a 5 anys fins que no hagi assolit la meitat no pot ser classificat en tercer grau, però el jutge de vigilància penitenciària pot d'alguna manera autoritzar el règim general de compliment. Per tant, no és una cosa que quedi eterna, sinó que en un determinat moment el jutge de vigilància, a la vista de les condicions, pot determinar que sigui classificat en tercer grau abans d'haver assolit la meitat de la condemna. Doncs bé, la víctima pot intervenir en aquesta decisió i pot recórrer si el jutge de vigilància ho autoritza. La segona és autoritzar que els beneficis penitenciaris, els permisos, el tercer grau i la llibertat condicional es refereixin al límit de compliment de condemna. Això d'acord amb l'article 78.3. Això significa que en el Codi Penal es diu que si la condemna, la suma de les condemnes és molt alta, aleshores el que es fa és determinar un límit de compliment. Per exemple, una condemna per 5 delictes de robatori a 4 anys de presó serien 20 anys, però l'article 76 diu que s'ha d'aplicar el límit de compliment del triple de la pena més gran. Per tant, la pena, en comptes de ser 20 anys, seria 3 per 4, 12 anys de presó. No? Doncs bé, si aquest límit de compliment és superior a la meitat, aleshores els beneficis penitenciaris es poden tenir en compte la condemna total, la suma matemàtica. Una persona que està complint una condemna de 40 anys
no podrá sortir en libertad condicional fins a les tres quartes, fins als 30 anys en principi. Aquí també el jutge de vigilància té la possibilitat de determinar que s'apliqui el règim general. I finalment la concessió de la llibertat condicional. En aquest cas també el jutge, abans de resoldre la concessió de la llibertat condicional, ha de donar vista a la víctima, la víctima pot fer al·legacions i una vegada dictada la interlocutòria autoritzant la llibertat condicional, també pot recórrer aquesta interlocutòria. Finalment, també en aquest article 13 s'estableix que les víctimes podran demanar que s'imposi a l'alliberat condicional mesures o regles de conducta per garantir la seva seguretat i, finalment, que puguin facilitar al jutge o tribunal informació que sigui rellevant sobre l'execució de la pena, la responsabilitat civil o bé el comís. En tot cas, doncs, són qüestions que es anirà veient a mesura que l'Estatut de la víctima entri en vigor i veurem quin impacte té, en definitiva, després d'aquest temps inicial que passarà des que entri ara en vigor demà l'Estatut de la víctima. Moltes gràcies.